Aquest dimarts s'ha estrenat a la sala petita del Cursal El meu primer Nadal al Cursal, del que se'n representaran 11 funcions. Es tracta d'una producció del Servei Educatiu que ha vist per primera vegada l'actuació dels dos nous actors protagonistes, Andreu Mauri i Gina Gonfaus, en els papers de Jan i Júlia. Ells han agafat el relleu a l'Albert Ruiz i la Sílvia Blàvia i s'han posat al capdavant d'una representació que compta amb la direcció, lletres i cançons de Sílvia Sanfeliu. Així com l'any passat, la funció s'oferirà en el mateix format especial, és a dir, amb la disposició de les butaques a la italiana, per tal de mantenir la distància de seguretat entre els espectadors. Els moments més participatius també s'han adaptat perquè els infants puguin sentir-se al màxim d'implicats. El meu primer Nadal al Cursal ofereix dues funcions a la tarda. A banda de les dues funcions d'ahir, el meu primer Nadal al Cursal també té funcions preparades per aquest dimecres 29, 30 de desembre i 3 i 4 de gener, sempre amb dues funcions, a 4:45 de la tarda i a 7:15. I d'altra banda, també el dia 30 es farà una funció al matí, en concret a 12:00 del migdia.